L'enviament ve per via marítima, des del port de Barcelona, arribant al port de Latakia. De Latakia està previst que vagi per carretera, baixant per una carretera que hi ha costanera, via Tartús, fins a arribar a un magatzem intermig de proposicionament que té la mitja lluna per poder distribuir després on realment hi hagi més necessitats. Veiem que aquí hi ha les zones on el conflicte està sent més agreujat, però tenim en compte que Damasc està més o menys per aquí, llavors és un punt de proposicionament molt bo logísticament per poder distribuir després a altres punts del país. A nivell d'ajuda distribuïda podem veure que en aquest cas, per exemple, a la regió d'Alepo s'ha distribuït racions de menjar, kits d'higiene, en aquest cas per 46.500 persones, mantes i matalassos, serveis d'aigua per 30.000 persones i elements sanitaris o de cirurgia a la mitja lluna àrab. El mateix amb les altres regions, una mica el tipus d'ajuda que està, veiem que es va repetint, racions de menjar, kits d'higiene, matalassos i mantes, serveis de potabilització d'aigua corrent.